Xevi, ei, hola, què tal? Com estàs en el futur? No em diguis que continues estudiant. És que el teu és incorregible, eh? Ja n'emportes tres. Una quarta no pot ser això. I la mainada què? Que grans que s'han fet, eh? Bueno, i a la feina? Que ara tens mal de caps amb els de recursos humans? Això és la teva creu, eh? No hi ha pas maneres, eh? Sobretot, mira de portar-te bé i mira de seguir així. Tenaç, amb el teu compromís amb les coses. Sobretot, no ho dubtis. Segueix així.